Doncs avui tanquem la temporada de la nostra tertúlia de dones i volem fer d'una manera una miqueta diferent. Primer us presento a les dones que avui ens acompanyen. Les coneixeu a sobres, perquè és la temporada, però per si de cas hi ha alguna persona despistada. Tenim amb nosaltres a la Joana Aguilar. Bon dia, Joana. Molt bon dia. A la Conxita Fernández. Bon dia, Conxita. Hola, bon dia. I a la Maria Jesús Gutiérrez. Bon dia. Hola, bon dia. Diem-ho ja al principi i així ens ho traiem de sobre. Sí. Quina calor que fa, oi? No. Oh, no. Com que totes les converses sortirà, ja ho diem ja d'entrada i ja està fora. Ja ho tenim fet. Doncs avui, com dèiem, tanquem la temporada i ho volem fer d'una manera una miqueta diferent. Hem deixat de banda el format habitual de debat, de tertúlia, per convertir l'estudi en un petit concurs. Però no patiu. No es tracta de posar nota a ningú. Vagi per endavant, La idea és jugar, aprendre i sobretot descobrir o recordar alguns noms, algunes dates i fets que han marcat la història de les dones i la història de la igualtat. Llavors, la idea és posar a prova els nostres coneixements, i m'incloc jo, perquè hi ha coses que jo no sabia mentre ho preparava, sobre feminisme, drets de les dones, bretxa salarial, violència masclista, ciència, esport, cultura, moltes altres qüestions. Llavors, cada pregunta tindrà 3 possibles respostes i a veure qui acumula més encerts. L'objectiu és passar una bona estona. Molt bé. I tant que sí. Zero pressió. Segur. I aprendre. Exacte. Perquè moltes dones, moltes històries de dones doncs mereixen ser explicades, no? I tant. I molts avenços que val la pena conèixer. Així doncs, preparades? Lista ja. Doncs vinga, comença el nostre concurs de la igualtat. Comencem amb la primera pregunta. Jo crec que és facileta, aquesta. Quin dia se celebra el Dia Internacional de les Dones? A, 25 de novembre, B, 8 de març i C, 15 d'octubre. Que aixequi la mà qui ho sàpiga. Totes, 8 de març. Totes, sí, 8 de març, molt bé. Hem començat per una facileta, per animar-vos. No us penseu que totes seran així. Segona pregunta. Quin és el principal objectiu del feminisme? A, que les dones tinguin més drets que els homes. B, que desapareguin els homes. I C, aconseguir la igualtat de drets i oportunitats entre dones i homes. Aquesta, El no? tercer. Sí? La C. Sí. Molt bé, molt bé. De moment sembleu del mateix equip, Sí. Més o menys. Totes coincidiu. Clar. Som dones, més que res som dones. Sí. Tercera pregunta. Quin dia es commemora el Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones? A, 25 de novembre, B, 8 de març i C, 10 de desembre. La segona, no? Sí. 25 de 25 de novembre. No estic mirant, 25 de novembre. 25 25 de novembre, sí. a no confondre amb el 8 de març. No. És diferent. Són dones, però el tema és diferent. Sí, sí. Pregunta número 4. A què ens referim quan parlem de bretxa salarial? A la diferència de sou entre persones de diferents països. B, a la diferència mitjana de remuneració entre dones i homes. I C, la diferència entre el salari mínim i el màxim. La segona, també. La segona. La B, molt bé. I ara ja la cosa comença a complicar. Volia que us confiéssiu. Quin país va ser el primer del món a concedir el dret de vot a les dones? A, França, B, Espanya i C, Nova Zelanda. No sé. Nova Zelanda. Sí, jo no ho sabia. Sí? Nova Zelanda? Sí, esteu Sí. segures? Jo no ho sabia. Doncs sí, Nova Zelanda. Sí. Va ser el primer país del món. Sí. Molt bé, molt bé. Anem a per la sisena. A Espanya les dones van poder votar per primera vegada en unes eleccions generals l'any A, 1921, B, 1933 o C, 1945. 1933. 33. Molt bé. Jo sóc una ignorant. Molt bé. No, però aprendrem molt aquí, No, ja. 1933, efectivament. Va ser la primera vegada que les dones van poder votar en unes eleccions generals. Va ser durant la República Espanyola, exacte. Pregunta número 7. Qui va defensar el sufragi femení durant aquesta segona república? Perquè, clar, si es va poder votar va ser perquè moltes dones van lluitar. I especialment hi ha un nom destacat. A, Frederica Montseny, B, Clara Campoamor o C, Mercè Rodoreda. Jo diria que la segona, no? Clara Jo penso en la Clara Campoamor. Campoamor. Jo Clara també. Campoamor, sí? Jo també. Sí. No sé, Frederica Montseny, no? Clara Campoamor? Clara També, Campoamor. però ahí jo tinc la duda, Sí. Clara Va ser Campoamor. ella? Sí, Clara Vale. Campoamor. Molt bé. Pregunta número 8. Què és el sostre de vidre?
A, el sostre transparent dels edificis moderns. B, les barreres invisibles que dificulten l'accés de les dones als càrrecs de responsabilitat. O C, una llei laboral europea. La B. La B, la B. La B, Sí. aquestes barreres invisibles. Molt bé, molt bé. Vosaltres rieu, però jo segur que faig aquesta pregunta a segons qui i em respon que és el sostre transparent dels edificis No, moderns. segur. Ya. Mira, yo que me he puesto a reír. Ya. Pregunta número 8. Què és la corresponsabilitat? A, que les dones organitzin millor les tasques domèstiques. B, el repartiment equitatiu de les tasques de la llar i les cures. O C, compartir el cotxe per anar a treballar. La B. La B. La B, la tenim clara, eh? Sí, i tant. I tant. Va, una facileta. Quin és el color més identificat amb el moviment feminista? A, el vermell, B, el lila o C, el verd? El lila, sens El dubte. lila, molt bé, molt bé. Ah, no us queixareu, eh? Són faciletes, fins ara sí. Sí, sí, ja ho veureu després. Ja. Que dolenta. Pregunta número 11. Quina científica va guanyar 2 premis Nobel? A, Margarita Salas, B, Jane Goodall i C, Marie Curie. Doncs sí. Marie Curie. Marie Curie. Marie Curie. Sí, perquè moltes vegades es parla del seu home, però és que No, ella va no, no. guanyar 2. No. Dos, Ell, sí. ell una vegada, em sembla. Sí. Però clar, ha quedat Sí. condicionada. Ja, la sí. història. No, Bueno, no. como, Mica- como moltes, no? Sí, Sí, sí. com passa normalment. Vinga, pregunta número 12. Quin esportista espanyol ha estat una de les grans referents del futbol femení? A, Carolina Marín, B, Alexia Putellas o C, Mireia Belmonte. Jo diria que la botella. Yo, La primera. Ah, doncs mira. Sí. La primera, Yo penso que sí, no sé. doncs no. No. Ah, no? No, estem parlant de futbol femení Ah, vale. i de futbol femení és Alexia no, Putellas. és veritat. No havia sentit no. bé la pregunta. Alexia sí, Putellas. Sí, és veritat, que la van dir l'altre dia, sí. Y mira que yo lo veo, ¿eh? Sí, jo també. Bueno, me encantan. Además es que lo veo porque pienso, fíjate cómo disfrutan. Sí, No hay sí. violencia. No. Es que donde no. estén no hay. A mí Sí. es eso lo que... Sí, sí. Sí, sí. Vinga, següent pregunta. Quina és la principal finalitat dels plans d'igualtat a les empreses? A, organitzar activitats lúdiques. B, incrementar els beneficis. O C, garantir la igualtat d'oportunitats entre dones i homes. La La C. C, la C. tercera. Molt sí. bé. Quin tipus de violència és controlar el mòbil, les xarxes socials o les amistats de la parella? A, només és gelosia. B, violència psicològica i de control. O C, no és violència. La segona. La segona, Violència la B, la B. psicològica i de control, Sí, perquè moltes sí. persones pensen que això no és No, no violència. Sí que ho és. Sí, sí. Següent pregunta. Quin organisme de les Nacions Unides treballa específicament per la igualtat de gènere? A, UNICEF. B, UNESCO. O C, ONU. ONU? Bueno, tenia que ser la ONU, però... La ONU perquè Sí, té un organisme associat que és ONU Sí. Dones. Sí. Sí. Molt bé. Vinga, següent pregunta. Quin percentatge aproximat de les persones dedicades a les cures no remunerades són dones a escala mundial? A, el 40%, B, al voltant del 75% o C, el 25%? El segon, 75%. Al voltant del 75%. Ja que no ho sabia. Creieu que són moltes, eh? Jo ho sabia. Sí, Pero has dit Doncs- el món, no? En Sí, el món. clar. Sí. en el món. És que en el Doncs, món... a escala mundial són al voltant del 75% Sí. de les persones són dones, les Sí, que sí. estan cuidant d'altres persones. Cuidadoras, i a més, cuidadoras. Sí, I de forma no remunerada. això mateix. Sí. Següent pregunta. Quina professió va exercir Federica Montseny quan va entrar al govern de la República? A, va ser jutgessa. B, va ser la primera dona ministra d'Espanya. O C, va ser alcaldessa de Barcelona. Va ser ministra, no? Sí, la Sí, segona, la B. ministra. La segona, perfecte, molt bé. Va ser la primera dona ministra Ministra d'Espanya. d'Espanya. Sí, Sí, sí. sí. Quin és un dels principals objectius de l'educació en igualtat? A, que nens i nenes facin les mateixes activitats. B, eliminar estereotips i promoure les mateixes oportunitats. O C, canviar els llibres de text cada any. La primera? La segona? Ah, Yo pienso que la segona, ¿eh? No sé. doncs jo estic equivocada. No, home, no, cadascú, clar. No sé, a veure... És la segona, és la segona. Val, veus? O sigui, un dels principals objectius de l'educació en igualtat és eliminar estereotips i promoure les mateixes Ja veus que no t'estic mirant. No. Avui tinc la vista posada allà. A veure, quin és el missatge més important que defensa el feminisme? A, que homes i dones són iguals en tot.
B, que totes les persones han de tenir els mateixos drets, oportunitats i llibertats independentment del seu gènere, o C, que les dones han de governar el món? La segona. La segona. La segona, que tothom, totes les persones, han de tenir els mateixos drets, oportunitats i llibertats. Molt bé. Quantes dones han rebut el Premi Nobel des de la creació dels guardons? A, més de 20, B, més de 60 o C, més de 150? Jo diria més de 20. Diria que el mínim. Sí, jo... La primera. No, la segona diré. Va, vinga. Què, aquí? Quina? Bueno, Jo em jo quedo estoy en duda, amb menys de 20, o 20. Amb més de 20, 20. més de 20, però poc més. Sí. Jo la segona. Més de 60. Sí. Més de 20. Més de 20. Doncs són més de 60. Mira, mira. De fet ara mateix ja superen la seixantina de guardonades, tot i que la xifra continua augmentant amb les noves edicions, però ja són més de 60. Bueno, clar, si contem l'última que li va donar el premi al tipus aquell dels Estats Units, no? Bueno, és que aquest Ja, any ja, ha sigut ja, però bueno, aquesta ha tràgic, sigut l'última. la història del Ja, món. ja. Molt Vinga, bé. una altra pregunta. Quina va ser la primera dona a viatjar a l'espai? A, Sally Ride, B, Valentina Tereskova o C, Mae Jemison? La segona, La segona. la Valentina Tereskova. Me'n recordo d'aquest Pel nom. Molt bé, molt bé. Pel nom. Valentina Tereskova. Sí. Escolta, sou unes cracs, molt bé, no, molt No, bé. bueno. que va. No, està molt bé. Que encara queda en memòria. Sí. Qui va ser la primera dona que va presidir el Congrés dels Diputats aquí a Espanya? A, Ana Pastor, B, Meritxell Batet o C, l'Andelino Lavilla va ser home. La primera dona va ser Luisa Fernanda Rudi. Luisa Fernanda Rudi, crec. Jo ni idea. Sí. Molt bé. Luisa Fernanda Rudi va ser la primera dona que va Sí, presidir però el me'n Congrés recordo de la cara d'ella. dels Diputats Me'n d'Espanya. recordo molt. Després van Sí. venir altres, Sí. Però... Sí, sí. Ella va ser la primera. Me parece que es de Aragón, ¿no? Aragonesa. Sí, sí, Sí. sí, sí. Mm. Me recuerdo de ella porque era Sí, como sí. María Fernanda. Sí. ¿sabes? Un nombre Ya el así nom. todo. Sí, sí. Vinga, una altra pregunta. Aquesta és una miqueta més complicada, Jo no la sabia. Qui és considerada una de les grans pioneres de la programació informàtica? A, Heidi Lamar, B, Ada Lovelace i C, Rosalind Franklin. Ni idea. No, Aquesta tampoc. ni idea. Diré la segona, por dir alguna, Sí. però Diràs la no. segona per dir alguna cosa. Sí. Vosaltres? Ni idea, ni idea. Ni jo ni idea. Home, però heu de dir alguna. Bueno, puedo dir la Ah. segona, pues també. Sí, no sé. Doncs bueno, vinga, La que està al mig. fem grup. Vinga, la segona? Sí. Doncs sí, la segona. Veus? I com era el nom? Que no me'n Escolta, recordo, Ada sisplau. Lovelace. Ostres, no havia Imagina't. sentit mai. Jo tampoc. No, ara us vaig a dir qui és, perquè clar... Si l'encerto l'endivino, ha sigut Eso, aquesta. eso. Totalment, Sí, sí. A veure... Vale, va ser una reconeguda científica i astrònoma escocesa. És coneguda per ser filla del famós poeta romàntic Lord Byron, Mira, però és que la seva relació amb la programació va venir en estudiar la màquina analítica de 1837 dissenyada per Charles Babbage. Llavors ella, vaig a veure quina va ser la seva aportació. Ara aquí surt tot. Orígens, la relació... Necessitem... aquesta no era fàcil, eh? No. No, l'han encertat. Perquè- però- No, no, Sí, no, jo tampoc sabia res. A veure, però hem de trobar per què, no? Sí. Per què? Sí, per algun motiu havia d'haver. Clar. Tan. Perquè és famosa... Que no ho trobaré. Mhm. Bueno, després, tenim deures, L'hem de trobar. Hem de trobar de Lovelace, perquè no... Fins al setembre? Sí, tenim temps. Vinga, quina catalana va ser la primera dona escollida presidenta del Parlament de Catalunya? A, Carme Forcadell, B, Montserrat Tura o C, Núria de Gispert? Bon Núria dia. de Gispert. Núria. No sé, però crec que és aquesta. Jo no, Jo crec que no no, m'arrisco. perquè- No, yo para No mí me creo recuerdo. que ha sido la que es del PSC. Ay, que me la han nombrado. Montserrat Tura. Montserrat Tura. Ah, sí? Jo és que no me'n recordo. Núria de Gispert, Montserrat Montserrat Tura... Tura. I no me'n recordo. Haurem de decidir un nom, Ah. Això ja és un equip, ja. Ja esteu Jo jugant dic com a Núria equip. de Gispert. Doncs vinga, Va. vaig amb tu. Doncs Núria de Gispert. Ah, sí? Bueno. I de quin partit era? Va ser la primera. Convergència. Ah, hosti, pues sí, perquè sí, van governar molts anys. Carme Forcadell també va ser, Sí, ja ho sé, però aquesta és la, però va ser la darrera. posteriorment. Parlaven de la sembla, primera. Que va ser quan va passar tota la història del 2017. Vinga, una altra pregunta, que tampoc queden
queden tantes. Va, quin país va ser el primer a escollir democràticament una dona com a cap d'un govern? A, Alemanya, B, Regne Unit o C, Sri Lanka. Ai, mare. Pues Sri Lanka, Pues mira, venga, no sé para el per nom. què, venga, por ellas. Per ¿Qué el nom. país es? Sí, perquè Per és el nom. una mica extrem, no? Sí. He dit. Pues el primer. El primer país que va escollir democràticament una dona com a cap de govern. Va dir, aquesta serà la nostra presidenta. Vinga, pues jo he Molt bé. dit Sri Lanka. Sri Lanka? Són exotíssimes, no? Doncs és Sri Lanka. Veus? Mira, Sí, perquè sí. vegi. Sí, perquè a vegades aquestes coses sorprenen, no? Doncs si voleu saber el nom, Sí. Sirimavo Bandaraniki, Mare meva. Hola, no havia i, sentit. va ser, i la van fer presidenta, atenció, l'any 1960. Ah, no fa tant, eh? Imagina't que No. aquí No fa tant, encara no fa tant. No fa tant, no? No. 1960. Sí, sí, sí. Molt bé, va. Qui va escriure la novel·la La plaça del Diamant? Ai, mare. A, Montserrat Roig, B, Mercè Rodoreda o C, Maria Aurelia Capmany. Sent dubte. Rodoreda. Sí, Rodorera. Sí? Rodoreda? Sí. Molt bé, Mercè Rodoreda. Quina científica va ser clau en el descobriment de l'estructura de l'ADN gràcies a les seves fotografies de rajos X? Hola. A, Barbara McClintock, B, Rosalind Franklin i C, Rita Levi Montalcini. Mare, jo pel nom, la Franklin, però no tinc ni idea. Rosalind Franklin. Rosalind Franklin? Rosalind Franklin. Mira. Ah, sí? Sí, sí. Jo pel nom no s'hagués- sé per què em sonava. No s'hagués descobert l'estructura aquesta famosa helicoidal de l'ADN si no hagués estat per les fotografies que ella va prendre amb els rajos X. Imagínate. Qui va ser la primera dona a dirigir el Fons Monetari Internacional, l'FMI? A, Ursula von der Leyen, B, Christine Lagarde o C, Janet Yellen. La La primera. Lagar, jo diria la segona. Tu dius la Lagarde? És que no estic molt segura de la... No, jo tampoc. Però... Pero la primera. Úrsula von der Leyen, No, jo la segona, la Lagarde. Christine Lagarde. Christine Lagarde. Guanya Christine Lagarde. Sí? Pues bueno. Sí, guanya i a més encerta, Christine Lagarde. Molt bé, molt bé. Quin any es va aprovar a Espanya la primera llei integral contra la violència de gènere? L'any 1999, l'any 2004 o l'any 2012? 2004? En Catalunya va ser el 2004, em sembla. A Espanya. I a Espanya no, va ser abans. En el 99, 99, no? No, No. No anàveu malament, penso- no anàveu malament. jo penso que és... La... 2012 El, 2000, és el impos- 2012 descartat perquè Descartat. Sí, fa molt 2012 poc, i d'això descartat. ja fa un temps. Sí. Pues 2004, no has dit? Mm? Segur. 1999, 2004 o 2012? 2004. 2004, però 2004. em sembla vergonyós, eh? Doncs 2004. Mare meva. La primera llei integral contra la violència de gènere va ser l'any I en 2004. Catalunya... 22 anys. I en Catalunya... No tinc la pregunta, Conxi. Molt Però bé. podem posar els deures, també. Això, podem posar els això. Deures. És que, clar, si estiguéssim com es diu això, saber i ganar, Sí, ella tindria totes les justificacions. Clar, clar. No, però aquest va ser tal. No. No. Només tinc la resposta correcta. Següent pregunta. Quin és el lema de les Nacions Unides per a l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible número 5? A, educació de qualitat, B, treball digne o C, igualtat de gènere. Treball digne, diria jo. Però, Treball digne, jo diria. Igualtat. Igualtat Veus? igualtat de gènere. de gènere. Igualtat de gènere, Veus? molt bé. Vinga, una altra pregunta. Quina dona va inventar una tecnologia que va acabar sent la base del Wi-Fi, el Bluetooth i el GPS? Ostres, ni idea, eh? Ni idea, no? Grace Hooper, Hedy Lamarr o Katherine Johnson? Bueno, Hedy Lamarr, per dir alguna? Hedy Lamarr, Bueno, Sí, Heidi Lamar. no tinc ni idea. Jo tampoc. Hedy Lamarr, sí. Hedy Lamarr a la una. Sí, Hedy jo Lamarr no a les tinc res. dues. I és per dir alguna, eh? Sí. No, sí, és veritat. Va ser Hedy Lamarr, Mira. sí. A més, va ser més coneguda per ser actriu Imagina. que per tot allò que va descobrir. Veus? Ha passat a la història com una actriu. Veus? Vaja. Però, en canvi, va ser gràcies a ella que avui tenim Wi-Fi, tenim Bluetooth i tenim GPS. És molt més important. Imagina't. Sí, és molt curiós, no? Perquè la tecnologia en la que es basen aquests avenços tecnològics estan basats en el que ella va inventar. Compte, Que no és que ho descobrís, és que ho va inventar. compte, i encara A més. sobre. Encara més. Quina va ser la primera dona a guanyar un Premi Nobel?
A. Marie Curie, B. Berta von Thunen i C. Selma Lagerlöf. Jo diria la Curie, però pel nom també. Però per el nom. Sí. Sí, Marie Curie. No només va guanyar 2, sinó que a més va ser la primera. Sí, per va això. ser La primera. Sí. Quina astronauta nord-americana va ser la primera dona dels Estats Units a viatjar a l'espai? Mae Jemison, Eileen Collins o Sally Ride? Ni idea, la Colin per dir alguna cosa. Sí. La del mig. La Eileen Collins. La Sí, però segona. per dir alguna cosa. Doncs no, la Sally Ride. Veu? Sally Ride. Sally Ride va ser la primera dona dels Estats Units Ja. a viatjar a l'espai. Molt bé. Doncs, escolteu, ja està. Ja està, bueno. molt bé. Ja m'he cansat. Jo Hemos ja aprobado. No ha estat tan Moltes malament. gràcies. Escolta, molt bé, no? Sí, Ens bueno, hem no està fallat, malament. Avui tortícolis no m'agafarà de mirar-te, perquè no sabia com estava quieta. Ai, que bona. Molt bé. Després Perfecte. jo tenia una proposta que era que em diguéssiu el nom de tantes dones que hagin canviat la història com pugueu en 30 segons. Ai, mare. Oh, I cada nom correcte valdria un punt. Buf, Però buf. No sé. complicat, Molt. Llavors, jo diria alguns noms perquè tinguem clar doncs, que hi ha moltes dones que han canviat la història i que han fet moltes aportacions. I totes segurament les coneixeu, segurament, alguna potser no, però en general jo crec que són força conegudes. Frida Kahlo, Sí. Simone de Beauvoir, sí. Malala Yousafzai, no, Sí. però aquesta la buscarem. Ah, Clara Campoamor, Federica Aquesta sí. Montseny, Sí. Montserrat Roig, Mercè Rodoreda, Rosalind Franklin, Margarita Salas, Jane Goodall, Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, Greta Thunberg, Wangari Maathai. Són algunes d'elles, algunes amb noms molt coneguts i d'altres totalment desconegudes que potser valdria la pena, no?, rebuscar i saber ben bé quina va ser la seva aportació. No? Igual que fem amb els homes, perquè amb els homes ja ens ho expliquen al col·le. ja, Oi? sí, sempre. Però amb les dones, això de buscar referents, Sí, és sobretot veritat. en àmbits com la tecnologia, no? com la ciència, aquí és més complicat. Y ahora, afortunadamente, que ahora las cosas se saben, afortunadamente. Si no, yo creo que de tantos científicos se aprovecharían de ellas, ¿eh? Bueno, se siguen aprovechando. Ja passa, Bueno, ja passa, sí, però bueno, Ja s'ha però- fet alguna pel·lícula, no sé si recordeu una pel·lícula que tenia a veure amb la conquesta de la Lluna, crec recordar, el primer viatge espacial o alguna així, que homenatjava totes aquelles dones que estaven a les computadores, que eren informàtiques, i que gràcies als seus càlculs es podia fer el viatge, perquè si no, sense aquells càlculs era impossible enlairar-se. I tant. Vull dir que moltes vegades són la base Sí. de moltes Único. fites, Sí, de és moltes fites veritat. històriques. Sí. Allò que diuen que darrere de cada home hi ha una gran dona, dona, sí. moltes vegades Sí. passa això. És Darrere veritat, de grans sí. equips Mare liderats meva. per homes, N'hi ha moltíssimes moltes dones dones treballant, Sí, Sí, moltíssimes. i algunes passen a la història i d'altres, otras- La majoria no. malauradament, Los otros se quedan. Bueno, però la queden seva dignitat silenciades. sempre estarà allà present. I tant Jo que sí. penso que sí. Doncs res, amb aquest concurs acabem la temporada, espero que us Pues, hagi Ha agradat. estat Molt. superdivertit. Sí. M'ho he passat Muy molt bé, de divertido, veritat. molt bona Moltes idea. gràcies. Moltes gràcies. Que hagueu après una miqueta més. I tant, Sí. I i si tant no, que que hagueu sí. recordat, no? Ja que Sí, hagueu sí. fet memòria, no? del nom d'aquestes Sí. dones i d'algunes dates que són importants doncs, Sí. tenir I tant que sí. presents. Sí que és veritat. Doncs Joan Aguilar, Maria Jesús Gutiérrez, Conxita Fernández, moltíssimes gràcies Gràcies per a aquesta vosaltres. temporada i Moltes també a les que avui gràcies. no han vingut. També. que sí, sempre que han estat presents Sí. aquí. I tant, i tant. presents aquí. Sí, senyor. Moltíssimes gràcies i escolteu, jo us renovo, Sí. De moment, sí, sap que sí. Sí. Esperem estar Si totes. sí. voleu tant una que nova sí. temporada, al setembre ens tornem a trobar. Perfecte. Tant, espero que sí. Que tingueu sí. un molt bon estiu, a Igualment. descansar, a Això desconnectar i a disfrutar. molt. A disfrutar, Igualment. sí. D'acord? Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu.